Tranquils, peixets, que de mal no us en faré, perquè sencers us en passaré. Al fons del mar... Benvingut a l'escull! Hi ha un món màgic. Qui és? És guapíssima. Es diu Letty. Ha sortit al National Geographic 2 vegades. L'he de conèixer. Com m'has dit que et deies? Sí. Encantada. Benvingut a l'escull. T'ha dirigit la paraula. Estàs destinat a fer grans coses. Sí, era un bar de sushi. Hola. Li va al darrere la Letty, tio. Oh, fas pudor de tonyina. Som el que mengem. Vés-te'n. I si no, què em faràs, inútil? Doncs et... Em ben atonyinat, tio. En Neró és problema meu. Neró. Doncs li penso plantar cara. Ja has begut oli, nano. Soc molt perillós. Sí, home, sí. Que sí, una mica. No m'agraden les baralles. Aprèn a utilitzar el mar a favor teu i la mida no importarà. Contra vent i marea, els habitants de l'escull contraataquen amb l'arma més poderosa de totes. En guàrdia! Jo primer m'hauria de rentar una mica. Penseu que tinc 5 aixelles? Ui! Aquest estiu, el destí ensenyarà un peix normal i corrent No t'ho puc deixar fer. Per què no confies en mi? a nedar amb els taurons Corre, Letty! sense que se'l mengin viu. Potser és el destí. Moguda sota el mar. Home, sóc petit, però tinc molta força. Mira quins músculos. Treu-me les aletes del damunt. Ben aviat, només als cines.